són un parc natural amb tirolina, amb un triangle d'escalada, gronxadors, tobogans, un recorregut d'activitats físiques, un parc per a gossos i una àrea de pícnic. Aquests són els meus objectius. Però si teniu una altra proposta, jo atentament escoltaré per poder transmetre-la i, esclar, si voteu a Míriam. Bona tarda a tothom. Em dic Iker Sant Pedro Castel i vaig a l'Escola L'Olivera de Vallirana. Represento el curs 5è A. Voteu-me pel B de Vallirana. Aquest és el meu lema. I tinc dues expectatives que us fascinaran a tots vosaltres. Vull que l'Ajuntament tingui més en compte les opinions dels nens i nenes de Vallirana i que Vallirana sigui un poble tranquil i natural. Jo vull que posin una ruta per la muntanya en la que tinguis un paper amb les fotografies de les coses que et pot trobar pel camí i un mirador a la muntanya més alta de Vallirana. Desitjo que em voteu i faré que les vostres veus s'escoltin a l'Ajuntament. Una abraçada a tothom i adeu. Com a consellera de 5è A. Les meves propostes són un parc que pugui tenir una tirolina i una zona que es pugui anar amb bicicleta, patinets i tot el que no a tots els parcs es pot anar. El meu lema és voteu-me i Vallirana canviarà. Gràcies per haver-me escoltat i faré que Vallirana canvi. Crec que la Noa volia dir que volia tapiar totes les escoles amb posar com alguna cosa per a dalt, al pati, posar com perquè quan plou, que a totes les escoles que puguin anar a jugar i això. Hola, bona tarda. El meu nom és Hugo Tirado Rodríguez i represento el curs de 5è B de l'Escola L'Olivera de Vallirana. El represento perquè crec que puc millorar el poble de Vallirana. Els meus objectius són 3. El primer és que podem posar un parc amb una tirolina des d'una punta fins l'altra a la Rambla de Vallirana. El tercer és que... i també podem posar un lloc per als homes grans de jugar a la petanca perquè com allà jugaven abans, si no es quedarien sense un lloc per jugar. El segon objectiu és que podem posar més gronxadors al parc central i podem canviar l'ubicació del parc de les Casetes de Montaner perquè com està al costat de la riera piquen molts els mosquits. El tercer és que podem asfaltar tota la baixada de l'Escola L'Olivera. Vallirana, un poble millor. Votar a Hugo. Això és tot fins ara. Espero que em voteu. Fins aviat. Benvinguts i benvingudes. El meu nom és Nora Godeo Represa i represento els nens de 5è B de l'Escola L'Olivera de Vallirana. Em vaig presentar perquè crec que puc ser un bé pel poble. I els meus objectius són 1. Fer un parc amb tirolina a la Rambla del poble. 2. Fer un camp de futbol on els nens i nenes de Vallirana també a part puguin jugar a bàsquet. I 3. Una pista de gel coberta que duri tot l'any. Aquests són els meus objectius principals i parlaré amb tots els consellers i conselleres de Vallirana per fer de Vallirana un poble millor. Fins a la pròxima vegada, Vallirana el millor poble, vota Nora i encara serà millor. Hola, jo soc Alejandro Blanco Padilla i represento el curs de 5è B de l'Escola L'Olivera de Vallirana i em presento perquè crec que puc ser més responsable del que ja soc i perquè crec que puc ser més responsable del que ja soc i perquè crec que puc fer-ho bé. Les expectatives objectius són una, que es faltin les Rambles Sobirania per jugar millor, la segona és que facin l'ESO a totes les escoles que no tinguin i finalment que facin més curses solidàries per als nens més necessitats. Gràcies.
de comerç i d'oci, una universitat, una escola per nens discapacitats i una pista de ball. Tot això i més, amb els vostres vots, farem una Vallirana Yoga. El meu nom és Nayara i represento el curs de 6è de l'Escola L'Olivera Vallirana. El meu lema és: els nens valliranencs treballarem i el nostre poble millorarem. Els meus objectius són construir més cases i pisos a Vallirana i millorar la piscina de Vallirana. Aprofito per saludar-vos atentament. Hola, em dic Eric i represento la classe de 6è de l'Escola L'Olivera. El meu lema és: soc la veu de tots els nens i nenes i els meus objectius són una pista de petanca, un espai per jugar a pilota i més papereres. Jo us he dit aquests objectius, però tu digue'm el teu. Bona tarda, em dic David Cortés i represento el curs de 6è de l'Escola L'Olivera. El meu lema és: escolteu-me i faré un poble millor. Els meus objectius són que posin més badems per tot el poble, que posin més papereres perquè és molt difícil trobar-les i que posin a Vallirana punts elèctrics per cotxes. Gràcies per escoltar-me. Molt bé, Eric. El meu nom és Tania Álvarez i represento el curs de 6è a l'Escola L'Olivera Vallirana. Els meus objectius són un institut nou, un parc per nens i nenes més grans, una festa per nens i nenes, una festa de l'esport i una biblioteca més bonica. Gràcies per escoltar-me. Gràcies, Tània. Bona tarda. El meu nom és Iker i represento a 6è de l'Escola L'Olivera. El meu lema és fer una Vallirana plena d'activitats. El primer, posar una bolera, el segon, un cinema i el tercer, els caps de setmanes d'animació. Voteu-me i Vallirana serà atractiva per les activitats. Bona tarda, em dic Anna García i represento el curs de 6è de l'Escola L'Olivera. El meu lema és: amb el vostre vot ajudaré al poble de Vallirana. Els meus objectius són fer un lloc on els nens i nenes quan plogui puguin jugar i berenar. El segon, fer una tenda molt gran per nens i per nenes. I el tercer, fer més pàrquings per vehicles, inclús camions. Espero les vostres votacions perquè Vallirana vagi molt millor. Hola, soc Ingressada, represento el curs de 6è de l'Escola L'Olivera Vallirana. El meu lema és: a Vallirana tindrem una vida millor. Els meus objectius és fer una residència per a ancians i un centre comercial per nens, nenes i una mica de tot. Gràcies per votar-me, faré Vallirana una vida millor. Bona tarda, companys. Sento molt no poder estar aquí amb tots vosaltres, perquè estic malalt, però tot i això us vull dir el meu discurs. Soc el Lucas i represento el curs de 6è B de l'Escola L'Olivera Vallirana. El meu eslògan és: voteu-me i uns ho farem possible. I els meus objectius són lluitar per tot el que m'heu demanat, com ara un cinema, una bolera, una botiga d'ordinadors i mòbils, etc. Però sobretot fer junts una Vallirana millor. Per tot això us demano que voteu. Gràcies per l'escoltar. Bon dia, companys. La pregunta que us estareu fent és per què em presento jo com a consellera. Doncs jo us ho explicaré. Jo em presento com a consellera perquè crec que tinc una bona relació amb tots vosaltres i podria escoltar totes les vostres propostes.
A més, crec que no tinc vergonya i tinc una bona experiència davant de gent. Els meus objectius són acabar la variant, fer un nou institut, un centre comercial amb tot tipus d'activitats i el tren que arribi fins a Vallirana. El meu lema és tots junts ajudarem a millorar Vallirana. Per totes aquestes raons i per moltes més, m'agradaria que em votessin com a representant de la classe de 6B conjuntament amb les altres classes per representar l'escola.